Ja hem vist que en la lletra anomenava a quasi tots els jugadors. I això era l'equip que havia quedat campió, el que n'hi ha en la fotografia. Bé, i també ja li hem demanat a l'Ajuntament que quan inaugurem el césped artificial, si al final ens el paga la Diputació, la banda desfilarà aquest dia tocant aquest passadoble per inaugurar-lo. En segon lloc, Maria del Minda, passadoble dedicat a Maria del Minda, filla d'un editor de partitures portuguès que coneixia Ricardo Melchor Tuño. Així que Maria del Minda en segon lloc.
una cosa que no us havíem contat és que la banda avui compta en una intèrpret especial, que és la neta de Ricardo Melchor Climent, Bàrbara Valle, que volem que salude. I ara, en tercer lloc, una marxa de processó. Una marxa de processó que en Almedíjar i en la Vall d'Almonacid toquen des que la conegueren tots els anys. Així no han tingut el gust d'alguna vegada l'hem interpretat, però crec que a partir d'ara la inclourem en el programa de les processons de la Mare de Déu de l'Estrella. Té la paraula la banda en Divina Estrella, marxa de processó, dedicat a la patrona de Xile.
ara dedicat a la Vall d'Almonací, un altre passo doble. La Vall d'Almonací, ja vos vaig dir, que tenia molta relació en este poble a través d'un veí també músic, Rafael Fito, us recordareu que va ser un dels jefes de la Policia Municipal de València. La Policia Municipal de València, que se'n recordarà el nostre mestre, tenia una banda de pífanos, antigament, que tocaven en els desfiles que s'organitzava per part de l'Ajuntament de València. I Rafael Fito era el director i era fill d'ací del poble. La seva senyora era de la Vall d'Almonací. I quan varen tindre així un event molt important, que se va inaugurar un dels primers parcs infantils de tràfic d'Espanya, que encara està ahí en la carretera de Sant Espirit, pues tingué la banda de la Vall d'Almonací, i és la foto que n'hi ha així per ahir, la banda de Xilet desfilant per baix d'un garrofer, era aquest dia, i la Vall d'Almonací, la banda, va actuar. També després tinguérem relació, recordeu que quan organitzàvem alguna Nochevieja venia una banda de persones que tocaven el dia de Nochevieja de la Vall d'Almonací i d'Algímia d'Almonací, doncs també eren d'allí. I avui, a l'enterar-se d'això, ja vos ho he dit abans, el seu alcalde ha volgut acompanyar-nos per a donar-li més rellevància a aquest concert. Així que, dedicat al seu poble, a la Vall d'Almonací, este passo doble que dirigeix Francesc Lluís Brunet i la banda de Xilet. Gràcies.
Bueno, ara volem fer-li entrega per part del president de la banda, Quique Soriano, i del nostre director, Francesc Lluís, al senyor alcalde de la Vall d'Almonacid, que potser van entregar-li les partitures que va fer Ricardo Melchor Climent titulades La Vall d'Almonacid. Així que moltes gràcies per la seva visita. Bé, i ara acabem la part que tots coneixíem, que estava en el programa, en la més coneguda del mestre Ricardo Melchor, que és Mujeres d'Espanya. Que sabeu que tots els anys que actuava l'Orquestra Zahara en la plaça, tots els anys, l'Orquestra Zahara interpretava este paso doble en tot el seu repertori. Però, per a que ens acompanyi també interpretant la lletra, volem que ens pugen a dalt els membres del coro de la Societat Musical per a que interpreten conjuntament en la banda Mujeres d'Espanya, Paso Doble de Ricardo Melchor, que ya han visto la letra ahí. Mujeres de España, solera de las mujeres bonitas, son todas manojos de puras bellas y fragantes rosas. Mujeres de España, orgullo del pueblo español, eres mujer bonita del mundo entero, tú lo mejor. Endavant.
Bé, volem que tant Maria Bernarda com Ricardo que pugen, per favor, que volem fer-los entrega d'un record d'aquest concert. És el cartell oficial que l'hem enmarcat per a que el tingueu en casa com a record, perquè ficar-li en l'any 96 el carrer a nom de vostre pare va ser una cosa que no està sent el poble, i vosaltres volem que tingueu un record del dia d'avui i vos hem preparat això. Gràcies per tot per col·laborar en aquest acte i no sé si voleu dir alguna cosa. Jo estic molt agraït del que heu fet així en el poble, perquè gràcies a Quique, sobretot, i tots els que esteu darrere d'ell, heu aconseguit una cosa que és molt gran, tant personalment per a mi, per a tota la meva família, però sobretot per al poble de Xile. Espero que a partir d'ara soni la música de Ricardo Melchor primer. Moltes gràcies a tots. Poco más puedo añadir más que dar las gracias y estamos muy emocionados y muy contentos por esto. Gracias. Moltes gràcies. Ara, el nostre alcalde, la regidora Playa, la regidora de Cultura, Susi, per favor, que ens acompanyen així, perquè volem fer entrega a l'alcalde de la Vall d'Almonacid d'un record per a ell i per al director de la banda que no ha pogut vindre perquè estan preparant el centenari de la banda de la Vall d'Almonacid. Així que van fer entrega d'un xicotet detall i d'un llibre que es titula Gent de Xile, per a que ens coneguin un poc més en la Vall d'Almonacid. Moltes gràcies. Bueno, pues ese es el detall per a que se duga un record del poble de Xilet i per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies. I ara, per favor, no se n'aneu. Justi, no se n'aneu. Quedeu-se perquè volem cridar a Miquel Queralt, el director de l'Escola de Música i el director de la banda, que facin acte de presència a dalt, per favor, perquè queda per descobrir una cosa que aquella bandera està tapant. Aquella bandera és la que duia Francisco Orón, del tio Buixo, quan Ricardo era el director, Ricardo Melchor era el director de la banda, i això és la bandera que n'hi havia. Després varen fusionar les dues bandes que n'hi havia i varen retirar aquella i l'altra també de la Verge de l'Estrella, per això ara se diu Joventut Musical Virgen de l'Estrella. I darrere volem que entre tots, ara quan estiguin a dalt, descobriu el que n'hi ha darrere de la bandera. Si venen ara el director, i Miquel és el director de l'escola d'educandos, Paco el director de la banda, i volem que entre tots, sense tirar-ho, aneu espai, s'acosteu allí, retireu la bandera actual un poc darrere i descobriu el que n'hi ha allí. Bueno, pues volem que a partir d'avui l'escola d'educandos de la Joventut Musical Verge de l'Estrella serà Escola d'Educandos Ricardo Melchor Climent. Per tota la vida, el seu nom.